Senyores i senyors, molt bona nit. En esta vesprada del dijous mos sorprenia la notícia de la mort de Manolo Safon. Onda TV vol fer-li un homenatge a este gran onder, a este gran ceramista com és Manolo Safon. I per això anem a oferir-los un especial dins de la nostra programació. Estem en directe, són les 10 i 3 minuts d'este 24 de novembre de 2005. Una data ja per a la història d'Onda. M'agradaria llegir-lo a tots vostès. El sol ja s'havia amagat i les primeres foscors començaven a fer acte de presència. En aquest instant, l'amic Manolo mos dia adeu. Manolo Safon abandonava la seva terra. És molt difícil donar mostra de condol als més pròxims i a doña Anita, que estic així gràcies a ella. I dic que és difícil perquè, amb esta pèrdua, tot el que se senta onder ha perdut algo. Onda ha perdut un personatge que ja forma part de la seva història. Ha perdut a qui podia ser el referent de lo que se diu bona gent. Pot parèixer poc poètic, però pensant en el Manolo que recordem de la nostra infantesa, me l'imagine ara corrent per abraçar al seu inseparable gos. En nom de tot l'equip d'Onda TV, mostrar el nostre condol per tan important pèrdua. Sabem que com era un bon home, ell no ho farà, però si n'hi ha algú capaç de canviar-li el color al cel, és Manolo Safon. Descansa en pau. Anem a veure unes imatges en aquest especial que ara iniciem així en Onda TV, en directe. Les imatges d'aquest homenatge que li van fer tota la ciutat d'Onda a Manolo Safon, ara sí, ara ja estic en color. El passat 15 d'abril en el complex d'Oci Campus. Anem a veure aquestes imatges i aquest homenatge. Sense venir d'enlloc, lentament les ales m'atraguen, lentament ella anava girant prop de mi, el batec s'acabà i com caigut del cel folla blanc que jo van saber aquí. En Alfons Cervera, de la Universitat de València, membre de la comissió organitzadora. Bona nit. Hola, bona nit. Per a la gent que no coneixem el món de la puntura, ens podria explicar què és el Premi Vicent Ventura? El Premi Vicent Ventura fa 6 anys que l'organitza la Universitat de València i després en la comissió organitzadora del Premi, a partir de la Universitat de València, ja col·laboren la Universitat Jaume I de Castelló, els sindicats UGT, Comissions Obreres, Sindicat de Treballadors de l'Ensenyament, la Unió de Llegadors i Ramaders i la Unió de Periodistes Valencians, i una sèrie de gent que eren amics de Vicent Ventura i que també col·laboren en l'organització del Premi. I començar, com te dic, fa 6 anys, esta és la 6a edició que s'ha premiat al Manolo Safon, d'ací d'Onda.
Molt bé. I bueno, aquest premi s'atorga a la categoria de pintura sols o també a la literatura, escultura? No, és un premi que l'objectiu és reconèixer la tasca que alguna persona o entitat, però fonamentalment persona, ha fet per la cultura del País Valencià. I aleshores en qualsevol de les branques de la cultura. En el cas d'enguany és Manolo Safont, que la seva dedicació és fonamentalment a la ceràmica, però altres vegades ha sigut gent que la seva col·laboració per la cultura del país està des de la literatura, des de promocionar, per exemple, la qüestió lingüística, inclús en el cas d'algun dels personatges que ha estat premiat, l'Escola Valenciana, associacions culturals com el Micalet a la ciutat de València, Ferran Sánchez Cardona, que és de Castelló, que va dedicar tota la seva vida, encara viu, evidentment, entre altres coses, per exemple, al centre excursionista, vull dir que se premia a moltíssima gent que no exactament és la pintura, sinó qualsevol de les branques de la cultura en este país. Moltes gràcies. A vosaltres. Estem en Enrique Navarro, l'alcalde d'Onda. Bona nit. Bona nit. Creu que l'obra de Manolo Safont està lo suficientment valorada en el seu poble? Bueno, jo penso que sí, no? Des de la vessant artística és evident que des de fa molts anys se l'ha considerat com un gran ceramista i des de la vessant social, sí, la prova del reconeixement, i si parlem de reconeixements oficials, penso que ha sigut un dels onders que ha tingut més reconeixement en vida. Ha tingut, per una banda, un carrer, el que se li dona el nom a un carrer, d'una manera excepcional. Ha tingut, se li ha ficat el nom del Museu del Taulell, una obra extraordinària i que té moltes possibilitats de futur i que, per tant, ha sigut també un reconeixement especial. És ben cert que després ha tingut també el Premi del Seny Onder, que és un reconeixement també a tota una trajectòria, i evidentment jo penso i crec que això és molt especial, no? Manolo Safont també ha sigut una persona molt especial. A la banda de la seva vessant com a artista, sobretot ha sigut el crisol on molta gent d'una generació que vosaltres més joves potser no coneixíeu, en la que hi havia una manca de llibertat, de valors democràtics, etc., era on se retrobaven. Jo penso que és on hi havia, era un lloc, una llar, on se feia molt de caliu, que n'hi havia moltes converses i per tant he tingut molts amics. Probablement, a més, el fet de que no tinguin fills, tant Manolo com Anna, perquè els dos han sigut des d'eixa vessant igual d'importants, ha fet que el poble ho doni a tot el poble, no solament la seva obra, que la tenim en el museu, en el nostre museu, en el seu museu, sinó que a més el resto de propietats també l'ha donat. Això ha fet una cosa especial que ha fet possible que li dediquen tots aquests honors. Hem dit que per damunt del reconeixement de la seva obra com a pintor, com a ceramista, com a onder i en els valors que ell representava, crec que ha tingut un just reconeixement i sobretot un acompanyament en aquest temps, en la seva vida, en aquesta etapa de la seva vida, en el que ja té una edat venerable, sentir-se acompanyat per tants i tants amigues i amics que el recolzen. El reconeixement de fora, el Premi Vicent Ventura és un dels molts reconeixements que se fa des del món universitari, des del món social, des dels sindicats més representatius del nostre país, i tot això jo crec que deu de fer-lo sentir molt satisfet. Per tant, concloent, crec que sí, que el poble d'Onda li ha fet el reconeixement, un just reconeixement a la figura de Manolo Safont. Molt bé, moltes gràcies. sense venir d'enlloc. Lentament les ales bateguen, lentament ella anava girant
passa una nit prop del mar, jo m'havia dormit. Quan de cop el cel s'omple de llum i un ocell negre surt sense venir d'enlloc. Lentament les ales bateguen, lentament ella anava girant. Prop de mi el batec s'acabà, com caigut del cel l'ocell es va aturar. Els ulls eren de color rubí i les plomes de color de nit, i el seu front mil raig de to suau. L'ocell rei coronat i un diamant blau. Quan el bec la cara em va tocar, al seu coll em vaig trobar la mà. Fou llavors que jo vaig saber qui menjava del passat volia tornar a mi. Bon dia, una nit prop del mar, jo m'havia dormit. Ens despedim amb aquest homenatge tan merescut a Manolo Safont. Hasta la pròxima. Sense venir d'enlloc. Bon dia, no pot ser una nit prop del mar, jo m'havia dormit. Bueno, pues continuem en este programa especial que estem oferint-los en esta nit del dijous a través de Onda TV, a través del canal 32, en este homenatge a Manolo Safont, esa figura que ha desaparegut en esta vesprada. Bueno, pues gràcies per estar ahí, acompanyar-nos. Ahí teníem ustedes les imatges d'eixe homenatge a Manolo del passat 15 d'abril. I jo m'agradaria dir unes frases de Manolo, perquè són curioses, escolten i veuran. Diu així: des d'un principi m'he sentit un obrer, he estat junt a l'obrer, he comprès la necessitat del feble, que és qui sempre perd. I tot això ho he palesat en la pintura. És per aquesta raó que l'art comercial no li interessa, perquè, diu Manolo, el poble no pot gaudir d'aquestes coses i té tot el dret de conèixer-ho i de veure-ho. Prefereix fer exposicions sense guanyar diners, perquè les galeries trenquen la llibertat creadora. Això és en paraules de Manolo. I que curiós, no? Que curiós que en esta fira passada, en un acte que va tenir lloc aquest mateix diumenge, es tancava la saleta municipal d'exposicions. Una saleta molt unida a Manolo Safont. Podem dir que jo, per exemple, estic parlant i estic molt emocionat de dir el que estic dient, i tot l'equip d'Onda TV també. Però el que es deia, s'ha tancat la saleta municipal d'exposicions i ha mort Manolo Safont. Una cosa pues, increïble, no? Bueno, pues, nosaltres anem a recuperar aquestes imatges del diumenge de fira, quan me vaig que era Antonio Gascó, bueno, primer l'alcalde i després Antonio Gascó, parlava de Manolo. Esta era l'última exposició que tenia lloc en la saleta municipal d'exposicions. Este és el nostre homenatge també per a Manolo Safont. Quines autoritats, amics tots, des de l'emoció, per una banda, l'agraïment i tots els sentiments a flor de pell. N'hi ha també dos artistes que ens acompanyen, alguns altres s'incorporaran a mesura que estigui a l'acte, suposa que és propi dels artistes, i Toni, que ens farà també una xicoteta semblança de tot això que estic dient, de l'emoció. Fa 35 anys esta sala se va obrir en moltes esperances i jo penso que se van complir i va ser possible gràcies fonamentalment a una persona,
a una persona que malauradament no pot estar entre nosaltres, Manolo Safont i Iana. Els records possiblement serà més capaç de descriure'ls Toni després, però s'agolpen en uns altres diumenges de fira en la que les il·lusions de tants artistes, no només per lo que significava la seva obra, sinó sobretot per lo que significava un projecte de l'art, un projecte de país, un projecte social, en definitiva, que ha fet possible que poguérem avançar. Pense que s'ha complit molt les il·lusions que se van ficar en aquell moment. S'han complit. 35 anys, evidentment, donen per molt. 35 anys donen per veure un recorregut i per poder treure unes conseqüències. En esta sala, que a mi cada exposició que inaugurem, parle d'emblemàtica i parle cada un que es posa de què s'ha quedat darrere d'esta saleta, que pareix tan simple, que pareix inclús que en el seu moment va poder ser polèmica per lo que significa els materials utilitzats. Han passat els millors artistes del nostre país, però sobretot, conforme dic, sou unes persones a les que caldria fer-vos l'homenatge que se mereixeu. I què dir de Manolo Safont? Ho descriu perfectament en el catàleg que tots vostès tenen en les mans. Ho descriu Jesús Huguet, i jo trato de recolzar-me en algunes de les persones que també en aquell moment, després d'un breu parèntesis, van poder reobrir-lo. La gratitud, per tots vosaltres, per als artistes que a lo llarg de tots aquests anys vau ser capaços de marcar una línia, de ficar en el mapa de l'art, dels artistes, en el mapa, en definitiva, de lo que és la cultura al nostre poble. Gràcies perquè a vosaltres el nostre poble va aconseguir un prestigi inimaginable. En aquell moment, fa 35 anys, quan se va obrir la saleta, ningú pensava que a lo llarg dels pròxims anys, gràcies a la figura de Manolo Safont, que feia de tot, vos cridava, vos penjava els quadros, dissenyava els catàlegs, els repartia, tornava a cridar, segurament ja ara haguera cridat alguns des que estaven retrasant-se i hagueren vist o quasi hagueren enviat algú a per ells. I després parlàveu i mos transmitíeu tot allò que se pensava. Per tal, gratitud a vosaltres, a Manolo Safont, als artistes i al poble d'Onda, que també des del principi va ser solidari i participatiu en tot el que significava aquell art. I aquest clima del diumenge de fira, i aquests dinars que no eren tenien molta quantitat de viandes, però que fonamentalment sí que tenien moltíssima quantitat d'afectes, moltíssima quantitat de projectes, d'il·lusions, i sempre la figura d'Anna darrere també intentant recollir totes aquelles coses que s'havien quedat fins a l'últim moment. Impagable, i la gratitud del nostre poble. Ho ha intentat fer i ho ha intentat complir en la mesura que ha pogut. Li ha dedicat un carrer, li hem dedicat el Museu de la Ceràmica, fins avui ha estat i està d'assessor del nostre museu, i tots els grups polítics de l'Ajuntament, que signifiquen tot el poble d'Onda, estem d'acord en aquest tema. I a mi m'agradaria destacar que fins a l'últim moment Manolo i Anna, o Anna i Manolo, han sigut també despresos en el seu poble. Per tot això que diem, per haver-nos proporcionat tota aquesta trajectòria i tot aquest prestigi, però també perquè
ens han deixat inclús les seues possessions materials. La seva obra, impagable, tot el que significa les propietats materials, i per això el poble d'Onda està molt agraït. Des d'aquest afecte que tots li professem i que, repetís, malauradament ell no pot estar avui ací, esperem que tinga almenys una certa recuperació perquè puga gaudir d'aquests moments absolutament merescuts d'homenatge. Des d'aquest afecte dic, i des de la gratitud que he expressat i l'emoció que tots sentim, m'agradaria acabar dient que una saleta en aquesta trajectòria no acaba així. Hem de ser capaços de traslladar aquest espírit a tot un poble, a tot un país, i som fonamentalment, perquè és el que creiem, a totes unes persones i uns artistes que aneu a seguir, que van a rellevar-vos, però que tenen que agarrar aquest espírit que en aquell moment se va deixar. Sense més, i volia ser una miqueta més concret i menys erràtic, però ja he repetit, l'emoció te fa parlar d'esta manera, li deixo la paraula a Toni Gascó, que glossarà una miqueta el que ha sigut i el que era en aquells moments això tan fantàstic que era la saleta i tot el que significava alrededor d'ella, tot el que se creava. Moltes gràcies. Sí. Perdó. Regines de les festes, amic alcalde Volgut Enrique, autoritats, artistes, amics tots. La veritat és que me veu vestit. Jo no pensava comentar res sobre la saleta, el requeriment de l'alcalde, ja dic, bon amic, doncs agarra els micros. La veritat és que m'emociona molt estar així. Jo estic així per pura emoció, perquè evidentment, igual que els artistes van penjar les seues obres, jo també vaig escriure en les pàgines primer de Mediterráneo, després de Castelló Diari i actualment ara de Levante. Solament hi ha un dolor i se me posa la cara de gallina al recordar el que Manolo i Anna no estan així. Ara n'hi ha algo que te dona un sentit d'espírit gran, que només entres el primer que veus és una ceràmica encesa de Manolo Safont. Els finals dels 60 i els principis dels 70 van ser anys difícils, molt difícils. Jo anava a Manolo, estava preparant llavors la tesis doctoral, anava a casa de Manolo i anaves en certa por. Manolo en aquell moment estava, per aquell sentit llibertari, per aquell sentit honest, per aquell sentit social, per aquell sentit generós, Manolo estava perseguit. Però quan l'admiràvem, tots els que sentíem el mateix que ell sentia, inclús sense color polític, sentíem aquell sentiment de recerca de llibertat, de recerca de sentit social, de recerca d'un art lliure i d'una societat lliure. Això ho va simbolitzar esta saleta. Mireu la gent que n'hi ha així penjar, vull ser molt breu. Tota la gent que està així penjar està en museus. I en aquell moment tots érem molt joves, en més de monyo i en el monyo tot negre i en moltes il·lusions. Avui aquestes persones estan totes en museus, totes. Mireu a Mitjavila, mireu Traver Calçada, mireu a Boix, mireu a Artureres, mireu a Toni Miró, mireu a Amat Vellès, mireu a tota la gent que n'hi ha així penjar, que realment, evidentment molts més que no estic dient, són absolutament històrics en la nostra pintura i van començar així. Perquè tenien un projecte, perquè tenien una creença, perquè tenien també un sentiment de que l'art i el país tenien que anar per uns altres camins. Això s'ha aconseguit. I la Saleta d'Onda té el gran protagonisme, ja no diria solament en la província de Castelló, sinó en tot el País Valencià, junt als grups com Abans de l'Art, com el grup Parpalló, com tota la col·lectivitat que va aglutinar el gran mestre i crític Aguilera Serni. El projecte de Manolo Safont era un projecte extraordinari en la modèstia i en la por en què se va començar. Avui ens donem compte, al veure la gent que va penjar en aquesta saleta, que aquesta saleta és un referent històric. Estic molt satisfet de que en la meva història de la pintura, que vaig publicar ja fa quasi 10 anys, com passa el temps, senyor, està aquesta saleta en tot el protagonisme que mereix i valdria la pena, valdria molt la pena, Volgut Enrique, que la història d'aquesta saleta s'escriguera.
s'escriguera per tot el que significa d'històric, d'artístic, de social, d'interès, rebassa molt més, com te dic, el propi àmbit del poble. I una altra cosa per acabar. Comentàvem abans del començar, i permetis-me que ho diga, Manolo Safont mereix, també rebassa l'àmbit d'Onda, també rebassa l'àmbit provincial, rebassa l'àmbit del país, rebassa quasi inclús l'àmbit de les fronteres hispàniques. Fa falta una gran exposició que mos torna la grandesa de l'obra de Manolo, però una exposició que no sigui obra d'un sol comissari, sinó de molta gent, perquè les facetes de Manolo han sigut moltes, humanes, sensitives, emocionals, ecològiques i, per supost, unes grans facetes artístiques. És, crec, un compromís que tots els que d'alguna manera tenim que veure en l'art i que n'hi ha una certa possibilitat política, tenim que assolir, perquè aquesta exposició no solament té que inaugurar-se en Onda, té que anar a València, té que anar a Madrid i té que internacionalitzar-se, perquè l'obra de Manolo ja no mos perteneix, l'obra de Manolo perteneix a la història de l'art del món i d'alguna manera, en aquest sentit, també la d'esta saleta. Gràcies per la emoció de poder estar entre vosaltres. Es tancava la saleta municipal d'exposicions i avui es tancava la vida de Manolo. Acabem este programa especial que els hem oferit en memòria de Manolo Safont, però jo m'agradaria acabar també en unes paraules d'ell. Ell es considerava un ceramista que pinta. Ell dia, per damunt de tot em sent ceramista, però he tingut una vocació de pintor de secà, perquè no mai he eixit de casa, no he fruit de la vida, he fruit del meu treball i no en tinc prou hores. Eren paraules de Manolo. Tenim que informar a tots vostès, espectadors de Onda TV, que la Capella Ardent estarà instal·lada demà a partir de les 12 del migdia en el Museu del Taulell, que du el nom de Manolo. El soterrament serà a les 6 de la vesprada en la Iglesia de la Assumpció. Es tenim que informar també que Onda TV va fer un seguiment d'estos actes i els oferim pròximament un altre programa especial dedicat a Manolo Safont. Acabem així. Només m'agradaria mostrar el nostre condol també en nom de tot l'equip de Onda TV i anem a continuar la nostra programació. Gràcies per la seva atenció i en el record per sempre Manolo Safont en aquestes imatges. De matinada hem trucat, sona el replà de l'escala, la mare quan surt a obrir porta la bata posada, que volen aquesta gent que truquen de matinada. El seu fill, que no és aquí, n'és adormit a la cambra, que li volen al meu fill. El fill mig es desvelava, que volen aquesta gent que truquen de matinada. La mare ben poc en sap de totes les esperances del seu fill estudiant, que ben compromes n'estava, que volen aquesta gent que truquen de matinada. Dies que parla poc,
surt sense venir d'enlloc. Lentament les ales bateguen, lentament ella anava girant. Prop de mi el batec s'acabà i com caigut del cel l'ocell es va aturar. Els ulls eren de color rubí i les plomes de color de nit i el seu front mil raigs de to suau. L'ocell rei coronat lluïa un diamant blau. Amb el vent la cara em va tocar, al seu coll em vaig trobar la mà. Fou llavors que jo vaig saber quin imatge del passat volia tornar a mi. Bon ocell, porta'm tu al país dels temps, sigues el meu amic. Com abans, amb somnis clars d'infant, per coi tremolant estals i més estals. Com abans, amb somnis clars d'infant, com abans, damunt d'un núvol blanc. Com abans, tu i jo el sol encendrà i l'illa del record la pluja llançarà. L'ocell negre topa els ulls al sol, cap al cel, tot una prengui el cor. Un bon dia o pot ser una nit, prop del mar jo m'havia dormit. Quan de cop el cel s'omple de llum i un ocell negre surt sense venir d'enlloc. Lentament l'avi Siset em parlava de bon matí al portal, mentre el sol esperava